El Club Nàutic L'Escala ha rebut fins a 9 premis a la Festa de la Vela Catalana de 2019. Gerard Marín i la tripulació del Nàutic Escala 3 eren reconeguts com a guanyadors del primer Campionat de Catalunya de la classe J70. El port esportiu de l'Escala recollia també la Vela d'Or, que reconeix la seva tasca organitzativa i esportiva, i també es recollien 2 premis especials. Un d'ells reconeix el club pel seu 50è aniversari i l'altre és una distinció d'honor a títol pòstum a Nando Muñoz i a la seva trajectòria i implicació amb el món de la vela. Una de les novetats de la Festa de la Vela d'aquest any era l'estrena d'una nova secció de guardons, la de vela social. En aquest apartat es va reconèixer la tasca del Club Nàutic L'Escala en quant a la sostenibilitat, la promoció de la vela entre els joves en edat escolar de l'Escala, la reivindicació del paper de la dona al món de la vela i els seus esforços per obrir l'esport de la vela a tothom amb independència de les seves condicions socials o físiques. Qui va recollir els premis va ser Pere Sala, un dels membres de la Junta del club. I aquest any el club ha rebut mencions, ha rebut premis, ha rebut de tot. Perquè jo diria que vam ser el club que vam sortir més vegades a l'escenari. Les mencions i els reconeixements es van donar en 3 àmbits: l'esportiu, que també vam tenir la nostra participació, el social i el d'escola i formació de vela. Llavors, com el club té molt desenvolupat el tema de la responsabilitat social, doncs va rebre una menció a cada una d'aquestes activitats, per dir-ho així, socials. Tant a l'Insert Vela, com Vela Blava, com la Vela d'Igualtat, etc. Amb això va coincidir que vam sortir un munt de vegades a l'escenari a recollir el trofeu. I a més aquest any es dona, per acabar-ho d'adobar, ens donaven la medalla d'or de la federació degut al 50 aniversari del club. I a la vegada hi va haver-hi una menció per el traspàs de Nando Muñoz, que era un navegant del club, que ja coneixeu tots. Va ser una pèrdua molt forta i molt trista, i també la federació, degut a que és un navegant reconegut, li va fer una menció especial. En el vessant social, la federació també va voler premiar el compromís de l'Ajuntament de l'Escala i el Club Nàutic amb els joves en risc d'exclusió social. Vaig anar-hi com a representant també de l'Ajuntament de l'Escala, perquè hi ha programes d'aquests de la federació que són en col·laboració amb l'Ajuntament, que és l'Insert Vela i Vela Blava. L'Insert Vela és la inserció social a través de la vela, que hi ha un programa de l'Ajuntament de l'Escala, i Vela Blava, que és l'apropament dels escolars a la pràctica de la vela. L'acte es va celebrar al Museu Marítim de Barcelona.